Pues té tota la pinta. Qué sutileza de formas, qué verde, Dios mío. ¿Estás haciendo un vídeo? Muy copyright, Copipolles. Copyright, te vaig a ficar ja, tu. Caguen Déu, copyright diu l'altre. De què? Està prové de què? Sí, home. Però el que estàs dient, xiquet? Ara anem a la frontal. Però el xarxiru que està...